Estem als jardins de Magdalena Modolell, ubicat al centre històric de la ciutat. Un espai que hauria de ser l'orgull de tots els viladecanencs i viladecanenques. En canvi, hem vist com els darrers anys s'ha anat degradant davant la passivitat de l'equip de govern format pel PSC i Comuns. Un equip de govern que va fer un procés participatiu fa 4 anys, just abans de les eleccions municipals, i malgrat això, continuem sense fer-hi cap tipus d'intervenció. També passa el mateix amb la Torre Modolell, un edifici històric que hauria de ser també accessible a tota la ciutadania, a banda de ser la seu de l'alcaldia. També hem vist com continua degradant-se, malgrat haver promès que recuperarien l'edifici. Nosaltres ens comprometem a cuidar tot el patrimoni històric i recuperar aquests jardins de Magdalena Modolell, perquè tornin a ser aquella essència, aquell jardí romàntic en el qual tothom tenia ganes de passar-hi una estona, que sigui un refugi climàtic en el centre de la ciutat, un espai on es puguin fer activitats amb un escenari que ja estigui construït i on també hi hagi un parc infantil que la mainada pugui gaudir-ne, un parc infantil vinculat amb la història de Viladecans, amb els emblemes, que hi hagi, per exemple, un mamut, com va proposar la ciutadania en el procés participatiu. Per tant, nosaltres ens comprometem a tenir cura de tot el patrimoni, de recuperar aquest espai, de tenir cura de la Torre Modolell, de fer accessible tots els edificis històrics a la ciutadania. Fem-ho!